Benvinguts a Caurà o no caurà. Avui ens acompanyen la Carme i l'Ernest d'Òdena. Heu pensat en què us gastareu els diners del premi si guanyeu? Amb una Harley. Amb un assessor matrimonial. Perfecte. La mecànica del concurs és més senzilla que la recepta del pa amb tomàquet. Mostrarem un vídeo i els nostres concursants hauran d'endevinar si la persona que hi surt caurà o no caurà. Esteu a punt? Sí. No. Farà llarg, això, avui. Primer vídeo. Mireu-lo molt atentament. Aquest valent camina per un mur i, de sobte, per 100 euros, caurà o no caurà? Aquest se la fot segur. Vols dir? És massa evident. El temps passa. Bueno, no, tens raó. Sí, caurà. Comprovem-ho. Molt bé, de la gespa a l'hospital. És el que es coneix com fer un umtití. 100 euros que pugen al marcador. Preparats pel següent vídeo. Us hi jugueu 200 euros. Aquí tenim la ministra de Defensa, Margarita Robles, col·locant un micròfon al despatx del president de la Generalitat, presumptament, quan de sobte perd l'equilibri i... Parem aquí. Caurà o no caurà? Ostres, jo crec que la Robles no cau, no? Us recordo que Espanya és una democràcia plena. Això és veritat. Tu mateixa m'ho vas dir dissabte mentre miràvem el fax. Sí, també et vaig dir que allò teu era normal i que li passava a tots els homes. Va, que això... que no cau. Que no caurà per espiar independentistes. Que no cau. No. Comprovem-ho. No cau! Molt bé! Pedro Sánchez abans es depilaria l'escrot amb cera pel bigoti que deixà caure Margarita Robles. Això vol dir que passeu a la prova final, on podeu guanyar el pot acumulat del programa que ja suma 40.000 euros. Endavant amb el vídeo. Aquesta dona és Paz Esteban, directora del CNI. Està llegint tranquil·lament un llibre, possiblement el best-seller 50 mejores mensajes de Òmnium Cultural. I parem aquí. Caurà o no caurà? Aquí no cau ni Déu. Segur que cau. Però si està asseguda en un banc, com vols que caigui? Hauria de ser molt maldestre. Penseu que han espiat periodistes, càrrecs electes, advocats, i els han enxampat. O sigui que molt hàbil no deu ser. I s'hi juguen la legislatura. I nosaltres ens hi juguem 40.000 euros. Aquesta sí que cau. No cau? No cau. No. No cau. No. Comprovem-ho. Lo siento, Paz. O caías tú, o caía alguien del gobierno. Toma, hòstia! Com la que us acabeu de fotre vosaltres! I us n'aneu cap a casa igual que els espiats independentistes, amb un vídeo de les vostres imatges i les mans buides. I amb tots vosaltres ens veiem la setmana que ve amb el concurs Editorial del Mundo o Meeting de Vox. Fins llavors!